Què passa, Vites? Tot a lloc, benvinguts un dilluns més aquí al nostre canal i el primer que farem, com sempre, és saludar els nostres companys habituals. Hola, Sergi. Bon vespre, companys. I hola, Adri. Ei, què tal? Avui, nois, us porto categoria d'esport que fa molt temps que no portem, però que ens ha anat superbé, que ens encanta a tots. Us parlo de la MotoGP. Vamos! M'agrada. 1 de juny del 2014, Marc Márquez venia recentment de guanyar el seu primer títol i ens n'anàvem a Mugello, on el Marc Márquez, que ja hem mencionat, havia aconseguit la pole position i tenia com a rival un Jorge Lorenzo que havia vist com havia guanyat el campionat anterior i que aquest 2014 no li va voler ficar fàcil. I en aquesta carrera es va plantar i va dir: nois, 3, 2, 1, li donem play al vídeo i us ensenyem el que va passar. Pues aquí veiem la carrera, com hem dit, Mugello 2014. Jorge, que va primer, ha superat a Marc, que com dèiem sortia de la pole position. I com veiem, ara passaran en breus per la línia de meta i quedaran ja les últimes voltes d'aquesta carrera. Nois, recordeu aquest moment? Rossi tercer, mare de Déu. Jo, ara que s'ha retirat, ja vinc amb la samarreta blanca perquè... Poder M'he quedat orfe. dels últims anys bons que va tenir Valentino d'optar al Mundial. El 2015 crec que va ser l'últim que sí que va tenir possibilitats reals. I aquí veiem el bo de Giorgio, que encara va primer, en primera posició. Sembla que és ara la recta en la que ja faltaran només 4 voltes. Atenció, Marc Márquez, que intenta aquí l'adelantament. Atenció, Jorge, que frena tard. Atenció, qui acabarà primer al final de la primera curva. Bé, Jorge, bé. Espera, que això no s'acaba. Uf, com li ha ficat la moto Marc Márquez. Mare, atenció perquè li torna Jorge Lorenzo. Ara sí. Bé, demostrant que és del Barça, avançant a tothom. Quina passada, Què deies, Dani, perdona? Els dos, molt ajustats tots dos. Pràcticament no hi havia espai i li ha ficat la moto allà, Tal qual, quan penses que un es quedarà amb la posició, a la següent curva l'altre li torna. És increïble. Ara s'ha quedat aquí Jorge Lorenzo en la primera posició i ara en aquest recull de voltes Marc ha d'intentar, en aquest recull de curves, Marc ha d'intentar no perdre l'estela del 3 vegades campió del món de MotoGP. Està ben enganxat a la moto del Balear. Veiem aquí el box de Yamaha preocupat, tens. Tothom enganxat, Sí. I aquí Marc intentant, preparant algun avançament. Ara ho provarà. Aquí el veiem. Molt enganxat a Jorge. Veiem a Valentino de fons. Sí, però està massa lluny. No crec que no els pilla ni de conya. No els pilla ni de conya. Atenció, Marc. No, ha tancat aquí Jorge bé. Segueixen els dos pilots espanyols. Ara estan arribant a la recta i Jorge Lorenzo en primera posició, una volta més. Són dos pilots que no donen mai el seu braç a torça, per tant segur que aquestes últimes 4 voltes seran superemocionants, hi haurà molts avançaments. Ara no recordo exactament com va acabar aquell gran premi, però sí que recordo que va ser una batalla magnífica. Atenció, perquè Marc es torna a posar davant a la recta, té una mica més de motor la Honda, això ho sabem tots. I atenció, ara si Jorge aconseguirà avançar-lo com en la volta anterior. Aquí ho veiem. S'ha quedat per mil·límetres, Per mil·límetres, atenció, Marc fica la moto. I bé tancat, Atenció, Jorge. Vol fer un per fora? No, ara no pot, però està molt enganxat. Atenció aquí. Atenció, no arribava. Semblava aquí per la perspectiva que podia avançar-lo. Nois, 3 voltes, com ho esteu veient? Molts nervis, molta igualtat i el tro de cervera demostrant per què és tan bo, però jo estic confiant en que Jorge acabi per davant. En aquells moments era Marc Márquez, que acabava de pujar de Moto2 l'any anterior i havia guanyat el campionat en el seu any com a rookie a MotoGP. Aquest segon any també el va començar superbé i semblava que s'havia de venjar el món en aquell moment. Correcte. Marc Márquez semblava que ho havia de guanyar tot. Ha intentat aquí ficar la moto Jorge, però Marc no li ha deixat. Traça molt bé també les curves, Marc. És potser una mica més brusc, però Jorge és més estètic. Atenció aquí, no arriba una altra vegada.
Marc. Atenció, sembla que sí que s'hi pot ficar. Sí, ara sí. S'hi ha ficat, va, Bé. Brutal com s'ha ficat. Jo crec que és molt complicat avançar la curva en la que ho ha fet, Portem una volta i mitja només que hem vist nosaltres, ja s'han avançat uns quants cops, Correcte. Sembla que Marc, el punt d'avançament que té sempre és més a la recta, poder les primeres curves, no? Que fa servir més la potència de la Honda. I Jorge és com que té aquest comodí, no? En les curves de tot el circuit. La Yamaha és com més dòcil en les curves i és més fàcil. Atenció ara aquí a la recta principal, Marc es torna a avançar. I atenció, ara Jorge li torna a ficar la moto a la curva número 1, però Marc li tornarà l'adantament. No, consolida, per tant, la primera posició Jorge Lorenzo, però Marc segueix enganxadíssim a l'estela del Balear. I ara, nois, ja només queden 2 voltes. Tot per decidir. En l'última volta veiem que ha estat pràcticament una dècima més ràpid Jorge Lorenzo que Marc Márquez. Ara, a veure si en aquesta penúltima volta, estant el pilot català darrere i seguint l'estela de l'altre, és capaç de guanyar-li temps. Home, esperem que no, Esperem que Lorenzo guanyi. Fora bromes. I, a veure, dels 5 primers, 4 són d'aquí, És el que anava a dir. Espargaró Pol, 5è. I Pedrosa quart. Així que... Aquí, ojo. Atenció, Marc, que ara s'ha enganxat moltíssim a Jorge. Intentarà fer segurament un adelantament aquí a les curves. Crec que també és molt clau, de cara a l'última volta, arribar a l'última curva primer. Perquè hi ha poc espai, crec, entre la curva i la línia de meta i crec que és un factor clau. Veurem a veure... S'han vist a vegades avançaments a l'última volta, a l'última curva, llavors... Sempre és molt millor arribar davant que darrere, però bé de saber, saps? Sí. Arribarem ara al final de la penúltima volta. Com sempre, Marc enganxadíssim a Jorge Lorenzo. Veurem si és capaç d'adelantar i consolidar la primera posició ara en la recta. Es llencen els... Està defensant superbé, el Lorenzo. Tot i els intents d'atac del Márquez. Torna a marcar l'atac, torna a la recta. Serà capaç ara de mantenir-se? Sembla que hi ha molta distància. Sobrat. Si aconsegueix mantenir la moto dintre, sobrat. Sí? Sí! Atenció, Marc ha aconseguit ara mantenir la moto en la línia correcta i Jorge no l'ha pogut avançar. Per tant, es posa en primera posició. I, nois, última volta, tot per decidir. A mi em dóna la sensació de lo bèsties que són tots dos com a pilots, que tot i anar-se avançant, que normalment els fa perdre temps, Rossi, que és tercer, sempre està a la mateixa distància i va sol, saps? Vull dir, ell no perden tant temps com podrien perdre en qualsevol altra situació quan et vas avançant amb un altre pilot. Cançó de bèsties, és veritat, Adri, no hi havia caigut. A l'última volta estem ja, Marc Márquez primer, Jorge segurament tindrà alguna carta reservada per intentar avançar-lo abans d'acabar. Ho provarà. De moment s'enganxa, intenta ficar-se el més a prop possible. Aquí veiem el Balear intentant-ho. Ara està molt a prop de Marc. Està molt a prop de Marc, ho intentarà. S'obre una mica aquí Jorge. Marc perd, se'n va una mica inclús. Ai, Jorge, ho aconseguirà. Marc aguanta molt bé. Frena molt tard, Marc, Frena molt tard, també, i molt fort. És molt complicat d'adelantar. Jorge ara s'enganxa. Se'n va una mica llarg. Ai, Déu meu. Li ha pogut aquí les ànsies. I atenció, Jorge, s'enganxa molt encara. Però guanya Marc. Ha guanyat Marc Márquez. Ho celebra tot Honda. Jorge enganxadíssim, ho ha intentat fins al final, a l'última curva ha intentat fer un por fuera, però no ho ha aconseguit. I atenció perquè ha guanyat Marc Márquez, i el que dèiem al principi, que Jorge l'intentaria ficar les coses difícils, no va ser per tant, perquè com hem vist, nois, va guanyar Marc Márquez. Sí, són dos pilots grandíssims. Jo, com a fan d'en Rossi, no em cau bé ni un ni l'altre, però si és sincer, preferiria que guanyés Márquez que no pas Lorenzo, que em cau encara pitjor. Però tots dos són molt bons pilots i ho han demostrat en una carrera que en aquell moment va ser apassionant. Els dos pilots en les últimes 5 voltes avançant-se potser 8 o 10 vegades. L'emoció va estar servida.
Sí, a mi el que m'agrada d'aquestes curses tan dinàmiques, tan emocionants, que no saps fins al final qui guanya, és l'emoció que et dona fins al final i llàstima que no fos per decidir el títol, perquè llavors hagués sigut recordat per tothom 100% aquesta carrera. Exacte, volíem portar-vos aquesta carrera perquè ahir va haver-hi l'inici de la MotoGP i creiem que era el moment ideal per portar un contingut de motor. M'alegro, nois, que us hagi agradat molt. Espero que a tots vosaltres també us hagi agradat. I res, espero que doneu like al nostre canal de YouTube, like al nostre canal d'Instagram, claps al nostre canal de Clap Clap i també si us voleu passar per Twitter, allà estem a tot arreu estem. I res, nois, com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit. Ens veiem El proper partit. Adeu! Adeu, adeu!